com a bon riberenc forma part del secretariat permanent de l'Assemblea d'Història de la Ribera. Però per damunt dels seus estudis, de les seues publicacions i de la seva labor investigadora, Aurelià és un amic, sempre disposat a ajudar i a qui tots respectem. És un dels nostres, de la Ribera, i que amb este llibre, com diu Bernat Clari al pròleg, ens injecta una dosis d'autoestima comarcal, que recupera les biografies d'importants riberencs i que reivindica aquells que han convertit el País del Xúquer en un indret prometedor. Aurelià al pròleg ens diu que no són tots els que estan ni estan tots els que són. Sincerament, crec que sí. Són tots els que estan, però és cert que no estan tots els que són. Per això, des de les pàgines de Levante, es continua publicant setmanalment eixe flaix personal de persones de la nostra comarca. Senyora presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta del Xúquer, senyor regidor, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Alzira, mi hijo Luis Palacios, amigues, amics, a tots moltes gràcies per haver vingut a la presentació d'este llibre. Bernat Clari diu al pròleg: no tots som iguals. Dit així, desproveït de matisos i raonaments, sembla una proclama xenòfoba o desintegradora, encara que es tracte d'una veritat incontrovertible. Les característiques físiques, aquelles que afecten a l'estatura, la proporció, els trets del rostre o les empremtes dactilars, són les més identificables i donen peu a la divisió racial. L'adscripció a una determinada ètnia ja implica un fet diferencial que s'amplifica per poc que ens submergim en l'escala social de valors o en l'encara més compartimentada variable cultural. La igualtat, per tant, és un desideratum, un anhel, una reivindicació de calat polític que acumula tanta bondat com quimera. No obstant això, l'instint de protecció i l'afany de supervivència han portat al gènere humà a decantar-se per la suma en compte d'apostar per fórmules matemàtiques disgregadores com la resta o la divisió. Per pura necessitat vital, l'home, terme genèric en què incloc deliberadament la dona per no crear més desigualtats condicionades pel gènere i la conducta sexual, ha constituït grups d'afinitat i vincles d'associació amb els més diversos fins i tot per a proveir-se d'afecte, d'aliments, d'estratègies de defensa i de codis morals fins a formar un complex entramat de relacions que ha permès ampliar exponencialment la capacitat de coneixement alhora que es garantia la continuïtat i l'expansió de l'espècie. El resultat és que avui, després de segles de socialització i comportaments gregaris, els pobles pareixen molt homogenis i definits, tot i que aquesta visió és parcial i simplista. Res més lluny de la realitat. La societat s'articula amb la suma dels seus individus. Analitzada en conjunt és una massa densa, irregular però compactada, que ofereix poques concessions a la diversitat, però en realitat cada persona és un món, un ser únic i irrepetible. Fins que la tecnologia fabrica eixos robots d'aspecte humà i entranyes computeritzades capaços d'entendre les nostres ordres i de privar-nos de l'enutjosa càrrega de treball que suportem per tal que puguem centrar-nos a cultivar l'esperit i altres tasques més mundanes, no trobarem un sol cos i, sobretot, cap ànima igual que una altra. Mentrestant, s'haurà d'admetre que la desigualtat és una qualitat profitosa i reconèixer les virtuts diferencials no sols per a construir un món més respetuós, sinó per a detectar i aprofitar els avantatges que aporta la varietat i la mixtura. I en eixe trànsit caldria que aconseguirem la maduresa suficient que ens permeterà acceptar els desnivells, contradiccions i desequilibris que comporta la vida per a ser conscients d'esta desproporció i aprendre a distingir amb encert els atributs i característiques que aporten autèntic valor afegit fins a construir una piràmide social que situe en el vèrtex jeràrquic a qui mereixca eixa consideració i no a qui mostre més múscul, poder militar o diners. Presidenta de la Mancomunitat, amiga Rosa, Aure, amic, companys de corporació, amics tots, sí, sempre és un honor
presentar un llibre sempre té un plus afegit, que siga un llibre de l'arxiver i cronista oficial de la teva ciutat, i ja la guinda és que siga un amic d'algo més de 30 anys, des dels temps de xicotets. Evidentment, això m'obliga a tindre una part de parcialitat, és molt difícil ser imparcial en un company, en un amic de xicotet, però sí que jo aprofitaria tant pel periòdic Levante, que és el que ha possibilitat el que siguin les ressenyes dominicals, com a l'autor que m'acompanya, a l'amic Auré, per felicitar-li en nom de tota la ciutadania d'Alzira, perquè avui així represente, però estic segur que també en nom de tota la Ribera, les dues riberes altes i baixes. I felicitar-li tant pel contingut, per lo que significa de reconeixement, com l'àmbit territorial que ha sigut capaç de donar-li a la publicació. Per el contingut, perquè és important, és a dir, que comencem a conèixer qui són els paisanos que tenim i no únicament coneguem cada un els del seu municipi. Estem en unes circumstàncies socials i econòmiques en què cada vegada més, i així ens obliguen no sols les lleis, sinó el sentit comú de la búsqueda de la prosperitat, intentar que cada vegada unifiquem esforços tots a nivell de poble, a nivell de comarca, a nivell de província. En l'àmbit que ens ocupa a nivell de comarca i a més en les dues comarques que tenim. D'això sap prou la presidenta de la Mancomunitat, que avui ens acompanya, que durant 4 anys ha estat instant una sèrie d'activitats plurals per a tota la Ribera Alta, a efectes de que se sumaren esforços i d'alguna forma foren capaços, sumant aquests esforços, multiplicar els resultats, com així n'ha sigut. I crec que és important també, per una part, pel contingut, perquè estem començant a tenir coneixement de qui són 167 veïns, companys i d'alguna forma amics de les dues comarques. 167 minibiografies, o com diu el mateix autor, crec que ho qualifica de flaixos personals, crec que vens a dir pràcticament, Aure, de flaixos personals, en què jo sí que d'alguna forma sí que te rectificaria i donaria raó al que diu la presidenta de la Mancomunitat. Jo crec que sí que són tots els que estan.